La Coral de Cardedeu va fer el seu concert de final de curs. Va ser un gran projecte impulsat amb la Coral de Sant Celoni, tot un èxit de gent, i que va omplir el centre cultural. Faltar era un concert d'estiu. Aquest concert es va dur a terme per l'agrupació Coral Cardedeuenca i la Coral Brianzó de Sant Celoni. A més, el concert va ser compost per l'argentí Martín Palmeri, la primera part, i Manuel Oltra, català, la segona part. Aquest concert és el gran projecte de la nostra coral per aquest curs 2008-2009. Es va dividir en dues parts. A la primera, es va cantar la Missa Buenos Aires, Miss Tango, del compositor argentí amb 6 cançons i diversos instruments. Marcelo Mercadante, al bondeó. Andrés Serafini, al contrabaix. I Jordi López, al piano. A més, també hi havia una soprano, Elisabet Vilaplana. La segona part, protagonitzada per Manuel Oltra, va començar amb un tema de Palou, variable al català, i acompanyat amb el piano. Després va continuar amb 7 cançons del mateix autor tradicionals catalanes, i per acabar, la sardana de l'Oreneta de Caral. En tot moment, el director va ser Emilio de la Linde. La següent representació al Centre Cultural serà entre la propera programació.